i el que ens va portar va ser modificar certes maneres de fer per assegurar que en els programes amb més necessitats i que tenien els col·lectius amb més necessitat no patiríem una davallada, no? Per això, prudència a l'hora de començar coses noves, recomposició de certes coses per ser més eficients i garantir l'aplicació de la major part de recursos en els programes dirigits als col·lectius amb vulnerabilitat. Nosaltres notem primer un efecte directe, que és un efecte de com està afectant la crisi a les pròpies entitats socials, no? I segurament aquesta és la primera mesura que veiem, i veiem que si el ràtic fins l'any passat era un de cada 5 projectes sortia, ara estem a 1 de cada 8. Home, ja indica que les entitats estan tenint més problemes a l'hora de trobar finançament. Després nosaltres, per pal·liar el que està passant en general, el que hem fet va ser començar a emprendre una acció respecte a que ja teníem unes línies per fomentar un habitatge, li diem habitatge assequible, per col·lectiu de joves i col·lectiu de gent gran, i hem obert una línia addicional per famílies. Aleshores, hem passat de 3.000 vivendes, que és el que teníem previst de realitzar fins a l'any 2012, l'hem incrementat en 1.000 més, i aquestes 1.000 més són vivendes dedicades a famílies, són pisos d'una dimensió, que són 90 metres quadrats, perquè hi pugui viure una família també, i amb unes condicions molt bones de lloguer, a part de que hem tingut una convocatòria que ha donat ajuts que ja són més temporals per la gent que es queda en un moment puntual sense recurs de vivenda, i que això ha permès que hi hagi una sèrie d'entitats que hagin modernitzat les actuacions o implementat noves instal·lacions per albergar gent de manera temporal. Home, hi ha una evidència, no? I també és una altra de les línies amb les que treballem des de l'obra social, que per tots aquests joves la seva preparació serà fonamental en els propers temps. Jo crec que això és un dels punts importants que amb les entitats amb les que treballem també posem el focus, i més enllà de que puguem ajudar a que els joves puguin arribar a trobar la seva primera feina, i encara que tots sentim discursos de que tot i que hi ha gent ben preparada li estigui costant trobar feina, la perspectiva que hi ha pels propers, en la propera dècada, la gent que no tingui una mínima preparació tindrà molt difícil trobar feina. O sigui, no és el que hem viscut en els anys anteriors, de que hi havia un tipus de feines en l'estat espanyol que per gent amb baixa titulació podia ser una opció. Si el fenomen de la pobresa està lligat sobretot amb un factor hereditari, o sigui, la major probabilitat de que algú és pobre és que el seu pare ja ho era, no? Els seus pares, evidentment això només es trenca amb una millor preparació i una millor possibilitat d'enfrontar-se en el futur, no? Però a la vegada amb totes les entitats que treballen amb nosaltres es potencia també la formació, i el que tinguin totes les entitats d'Incorpora també tenen una línia de formació, no? I que en el proper temps hi haurà oportunitats importants, perquè hi ha algun tipus d'ocupació molt necessari a la societat que pot fer-se amb autoocupació, no? De tota manera, creiem que ara a nivell social ens cal una reflexió sobre quins són aquests tipus d'ocupació, no tan sols per l'autoocupació, sinó en general. És evident que l'estat del benestar, tal qual l'hem viscut en aquests darrers anys, no és algo que sigui sostenible de cara a futur, tal qual està, no? I algun retoc haurà de tenir. La teoria també ha estat, s'ha anat avançant en moltes disposicions legals que semblaven aportar precisament poder ajudar pràcticament a tot el que surt, com podia ser la llei de la dependència, per exemple, no? Però veiem que la realitat és que no hi ha prou recursos per això, i que per tant això s'haurà de repensar ben bé com es pot deixar d'una manera sostenible perquè realment tingui un model que no estigui només subjecte a una activitat econòmica que en el moment que ha fet fallida i que no ha pogut seguir, com és la de la construcció, també ha provocat una crisi important en els recursos que l'administració rep, i per tant no ha pogut seguir amb tot el que semblava pensat com a desenvolupament d'aquest estat del benestar, no? I el que hem vist després de les darreres eleccions municipals, veient que algunes forces que tenen alguna actitud, diríem, amb menys tolerància respecte a la gent que ha arribat de fora, tenen ara una representació parlamentària que no havien tingut abans, no? Jo crec que ens està reflectint el que cal que treballem tots en aquest aspecte. El nostre programa no és només de sensibilització, sinó que el que fa és dinamitza les actuacions internes. És un programa que promou el que hi hagi actuació per part dels diversos grups que composen la societat, que té focus sobretot amb nois, amb nens i amb famílies,